Nois i noies de cinquè de l'Oriol Martorell estem treballant les plantes i ja que les plantes tenen relació amb el sol, hem pensat que per aquest congrés ho podríem presentar. La nostra hipòtesi ha sigut que la llum del sol ajuda que les plantes puguin créixer. Primer ens van fer moltes idees i moltes preguntes i per veure si eren certes o falses vam voler fer experiments. El primer va ser comparar dos testos de menta. Un el deixàvem al sol, l'altre el posàvem dins d'una caixa, que aquesta li havíem tapat tots els llocs on podria haver entrat la llum. Van passar uns dies i vam destapar la menta. I aquí vam veure les següents diferències. La planta, que havia estat tapada, era més alta. Tenia les tiges més llargues. Tenia les fulles i les tiges totes blanques. I s'inclinaven encara que no hi hagués llum. Les conclusions van ser que si no hi havia llum, la planta no podia créixer i que necessitava molt. El sol feia que la planta es mantingués verda. I si una planta creix sense sol o sense llum, creix d'una manera estranya i és diferent. El segon experiment era com identificant quins aliments hi havia midó i així ho vam fer amb iode, que és com topiònic, i si l'aliment tenia midó es tornaria més fosc i si no es quedaria amb el color original del iode. Ho vam intentar amb el pa, la patata, l'arròs i la poma. Vam veure que el pa tenia midó, la patata també, l'arròs també i la poma no tenia midó. El tercer experiment era veure... Després vam agafar un gerani i vam tapar algunes fulles amb goma eva per veure què li passava si no li tocava el sol. I les vam deixar uns dies. Després vam arrencar la fulla i la vam posar en un pot amb el qual el banyuaria i després d'un temps vam veure que l'alcohol havia xuclat els pigments de la fulla i la fulla s'havia quedat pràcticament sense color. Després li vam tirar algunes gotes de goma eva, de iode, i què creieu que va passar? Doncs a la part on estava la goma eva no es va enfosquir i en canvi la part on li va estar tocant el sol sí que es va enfosquir. Vam fer el mateix amb una altra fulla i va passar el mateix. A la part on estava la goma eva no es va enfosquir i la part on li va estar tocant el sol sí que es va enfosquir. La part de la fulla que estava tapada no té midó i la part que estava destapada sí que té midó. Les conclusions van ser que si el sol toca la planta pot fabricar midó. Les plantes tenen midó i això vol dir que si tirem iode s'enfosqueixen. A l'hort de la nostra escola tenim patateres i hem vist que hi ha moltes fulles verdes i molt grosses que ens imaginem que quan el sol toca la fulla fabrica midó. Hem arrencat una patatera i hem vist que hi ha unes tiges que van des de les fulles a les patates que ens imaginem que una vegada fabricat el midó doncs passa per les tiges fins a... i l'emmatzemell i els posa la patata. També vam buscar què era la clorofil·la, perquè ho volíem saber. La clorofil·la és el pigment que té la fulla. Nosaltres tenim un pigment a la pell que es diu melanina i quan anem a prendre el sol, que ens toca, el pigment fa que la nostra pell es torni morena. Doncs a la fulla li passa el mateix, però es torna verda. Com si fos una placa fotovoltaica, la clorofil·la s'encarrega de captar la llum del sol
i donar-li alguna utilitat a la planta. Hi ha líquids, com l'alcohol, que són capaços d'extreure aquest pigment i la fulla, com aquí veieu, es queda blanca, ben blanqueta. També vam fer un altre experiment i vam simular la fotosíntesi. Per fer-ho una mica més fàcil, vam utilitzar unes peces de Lego i, com veieu, la de la dreta, la blava, representa l'hidrogen, la blanca, l'oxigen, i la groga, carboni. El CO2 són 2 peces d'oxigen i una peça de carboni, i això fa el diòxid de carboni. L'H2O és una peça d'oxigen i 2 peces d'hidrogen, i això fa l'aigua. I el 2O és 2 peces d'oxigen. Les arrels agafen l'aigua amb les sals minerals i se l'emporta cap a la fulla. La fulla agafa de l'aire el CO2 i també agafa energia del sol. Amb tota aquella energia del sol, el que fa és trencar totes aquelles peces de Lego, i per fer això necessita energia, esclar. I després, quan els té tots trencats, doncs forma una cosa que es diu glucosa. La simulació de la fotosíntesi, nosaltres hem fet la següent. La fotosíntesi, en teoria, és que la planta, amb unes peces d'aigua i unes altres peces de carboni, té la base. Agafa la llum solar gràcies a la clorofila, llavors les trenca, perquè jo també, per trencar aquestes peces, necessito energia, i també per tornar-les a unir també necessito energia. Doncs el mateix. Al final, la planta uneix les peces de manera que els hi queda una glucosa. Aquests números d'aquí a sota, de les lletres, aquí veieu que són molts. I li queden 6 molècules d'oxigen allà volant. D'uns materials simples, com els que veieu al principi, se'n fan uns de més grossos que tenen més energia. Però la planta, amb aquest material de la glucosa, també és molt bàsic. Pot fer moltes coses més. La planta pot ajuntar 2 glucoses i fer-ne la sacarosa, si vol fer fruits. Si vol reforçar-se el tronc, en el cas dels arbres, n'agafa moltes i fa la cel·lulosa, us sonarà molt, en alguns, que s'utilitza en el tronc. El midó són 50.000, no exagero, 50.000 exactes, i 50.000 juntes, clar. I s'utilitza en molts aliments, patates i sobretot en els cereals, es troba molt en els cereals. Necessita un procés de digestió que és bastant lent. Al final, les nostres conclusions han sigut les següents. Gràcies al sol, la planta pot fer la fotosíntesi. La fotosíntesi és que, a partir de materials senzills, es fabriquen més grossos que tenen més energia. Amb aquests materials nous, la planta pot créixer, fa fruits i tots els seus processos. S'obre un oxigen i l'expulsa a l'exterior. No el necessita. Quan els éssers vius ens mengem les plantes, ens passa l'energia que tenen emmagatzemats els aliments que ha fet la planta en qüestió.
cinquè que hem fet aquest treball. Moltes gràcies.